color reflectit en la mar em va proporcionar una estona difícil d'oblidar. Aquesta frase que sobre ella va escriure a Clotilde, la seva esposa el 1907 des de València, resumeix la fascinació que l'artista sentia per la llum i per la mar. Solo ella tenía la necesidad de sentir aromas de pintar y per eso trabajaba a peu de platja durant hores sense importar-li absolut el sol abrasador dels estius mediterranis. Aquest impressionant llenç, pintat en l'estil de 1903 a la platja de València, constitueix indubtablement l'apoteosi suprema de Sorolla com a pintor de les faenes de la mar, a més de la culminació de la seva maduresa plena en la conquesta del color i la matèria pictòrica, com a ingredients essencials de la seva expressivitat plàstica i exemple màxim de l'energia desbordant del seu temperament artístic.